Gràcies per ser aquí a la plaça Doctor Guardiet, un lloc emblemàtic de la nostra ciutat. Han estat 2 setmanes que tots recordarem. Som gent molt diferent, amb interessos diversos, però que estimem aquesta ciutat. Estem orgullosos. Emancipar-nos, de fet, vol dir espavilar-nos. Treure'ns la son de les orelles. Són eleccions municipals. Triem alcaldes, triem regidors. Us demano que doneu suport a en Víctor Puig, que doneu suport a aquesta candidatura. Som majoria i ho hem de demostrar aquest diumenge. Per tant, us demano aquest esforç de mobilització. Aquestes eleccions, el resultat d'aquestes eleccions marcaran una tendència, marcaran un estat d'ànim. Hem de recuperar l'esperit dels últims anys que ens ha fet creure com a poble que la independència era possible, perquè la independència és possible. I ens cal aquesta mobilització, ens cal perseverança, ens cal creativitat, convicció, la il·lusió i la força que hem tingut durant tots aquests anys per creure que aquest país se'n sortirà i que a partir de les eleccions i del resultat de les eleccions municipals tindrem alcaldes independentistes a tot el país i a partir del 27 de setembre a aquest país hi haurà una majoria al Parlament de Catalunya que dirà sí a un país lliure, sí a un futur millor. És a les vostres mans el resultat, ens queden 48 hores per fer possible el canvi. Us demano, sisplau, aquest últim esforç. Som-hi, sortim a guanyar, visca Rubí i visca Catalunya lliure.